Des del minut zero que vaig entrar a treballar a Fisiovitae, es respira un ambient d'honestitat, però sobretot de professionalitat. Un ambient sempre alegre, un ambient on sempre tens un company o un pacient que té un somriure, i això fa que puguem treballar amb il·lusió i amb un bon ambient. Jo a Fisiovitae estic aprenent principalment a treballar en equip, en ser flexible i sobretot assertiva. Estic molt agraïda a aquesta oportunitat de poder treballar amb aquest equip, doncs és una font d'aprenentatge constant, ja siguin en els tallers o en les sessions individuals que realitzo. En aquesta oportunitat del 10è aniversari de Fisiovitae, jo voldria agrair-te a tu, Paula, per liderar aquest preciós equip i gràcies també per fer possible que el teu somni també sigui el nostre. Et desitjo de tot cor que sigui el principi de molts èxits, que puguis ser molt feliç liderant molts anys més aquest gran projecte, aquest projecte carinyós que tots vivim dia a dia amb tu. Moltes gràcies.